Accedim a la pàgina web de comprallucanès.cat. A dalt a la dreta, cliquem a iniciar sessió, registrar-se i crear un compte. Indiquem una adreça de correu electrònic, la qual gestionarem des del nostre correu, i una contrasenya. I cliquem a Soc un venedor. Entrem un nom de persona i un cognom, el nom de la nostra botiga, la URL ens la donarà per defecte, automàticament, i un telèfon, i registrar-se. Se'ns obre una nova pestanya on podrem començar a posar les dades. Aquí recomanem posar 12 productes, que seran els que es mostraran en la primera pàgina, abans de carregar més productes. El carrer, corresponent a la botiga, la població, el codi postal, estat i província. I cliquem si volem que se'ns mostri l'adreça de correu electrònic a la botiga i continuar. En aquesta pestanya de pagament, si voleu, ho podem deixar en blanc i més endavant us explicarem com fer-ho. I ja podem anar al tauler a gestionar altres dades de la nostra botiga. En aquest cas no podrem entrar productes fins que l'administrador ens habiliti la nostra part d'administració. Però sí que podem començar a entrar més dades de la botiga. A configuració, podem pujar una foto de la botiga, tindrem la mediateca, seria on tindríem els fitxers que ja hem penjat, i si no, el pugem de nou des de penjar fitxer i seleccionem el fitxer d'on tinguem la foto corresponent. Un cop la tenim pujada, posem seleccionar i retalla, i retallem la part que vulguem de la foto. Un cop pujada, podem pujar també la imatge de perfil, que seria el logo de l'empresa. Fem el mateix, penjar fitxers, i seleccionem el fitxer des de l'ordinador. I en aquest cas també ens deixa retallar la imatge a la mida que vulguem que es mostri. Guardem i ja se'ns queda pujada. Aquí ens apareixen les dades que prèviament ja hem penjat abans. I per últim seleccionem on volem que se'ns mostri la botiga. És un procés manual, amb zoom podem acostar la imatge i moure el punter fins a la nostra localitat. I un cop ubicada la nostra botiga, esperarem que l'administrador ens habiliti l'apartat per poder acabar d'administrar la nostra botiga. Actualitzem els paràmetres i ja ens queda guardat.